Avui ens acompanya l'expert en desenvolupament, Josep Maulines. Bona nit, Josep. Bona nit, què tal? Primer de tot, comencem a veure si ens pots explicar si la gent sabem desconnectar quan estem de vacances o no. Doncs si hem de fer cas als estudis que hi ha, no massa. Eh? Hi ha un estudi que diu que el 62% de les persones necessitem com a mínim una setmana per desconnectar. Al final de les vacances, un 85% ho aconsegueix però hi ha una gran majoria que necessiten gairebé 15 dies o més, eh, per desconnectar. Aquest estudi també diu que a les dones els hi costa més desconnectar, sobretot les que tenen entre 24 i 34 anys. No sé el motiu, però però és el que diuen. També influeix la el nivell de formació. Es veu que les persones amb un nivell acadèmic més més elevat tarden molt més a desconnectar. Aquestes són una mica el que diuen les, les dades. I què ens recomanaries tu per poder desconnectar? Doncs mira, avui recomanaria bàsicament sis coses, molt senzilles però que són molt importants, perquè al final eh, hem de desconnectar de la feina, és important desconnectar de la feina per un tema d'estrès, perquè la, a la tornada puguem, puguem també reiniciar i incorporar-nos amb molta més força per connectar-nos amb, amb altres coses i amb què ens hauríem de connectar durant les vacances. Doncs jo recomano eh, connectar bàsicament amb tu mateix, és important això, trobar-te a tu mateix, i sobretot amb les persones estimades, eh, la família, gent, gent apreciada, i evitar bàsicament les persones tòxiques. Però bueno, aquests, aquests, això que acabo de dir, aquestes dues coses, no són les sis que volia parlar. Les sis que volia parlar és, sobretot, primera cosa, deixar-ho tot tancat. Això és un element important, eh? Si deixem coses penjades, no ens en anirem tranquils de vacances. És important que ens assegurem que no quedin coses penjades, que quedin lligades, que quedin d'una forma que, que ens permetin estar tranquils i, i ens permetin desconnectar. La segona seria planificar bé aquestes vacances amb el teu equip, si és que tens un equip de persones. Eh? Delegar coses, assegurar-te que hi haurà coses doncs, que les farà algú altre i no tindrà problemes per fer-les, o que si les has de fer tu doncs, que queden en un estat on pots tenir aquest paro de dos dues, tres setmanes o, o, les vacances que cadascú faci, però això, sobretot, a planificar bé aquestes, aquestes vacances o aquesta distribució de feina amb l'equip. La tercera cosa seria practicar esport. A les vacances no tenim excusa. Eh? Llavors sempre diem, no, és que la feina és que ets tan aviat que no tinc temps, és que clar, tinc la jornada molt apretada. Un moment ideal per començar a fer esport per la gent que no en fa o per a les persones que habitualment no poden, són les vacances, eh. Cada dia fer una mica d'esport seria un temps ideal, eh, perquè al final, eh, el practicar esport, bueno, ara no parlarem dels beneficis, eh, però són molts, però t'ajuda a desconnectar, a ser més creatiu, a oblidar-te una mica de la de la de la rutina laboral, ordenar idees, etc, etc. Hi ha persones que són molt creatives, eh, fent esport. Realment és així una altra cosa difícil, eh? que cada dia és més difícil apagar el mòbil eh? intentar estar quantes més hores millor amb el mòbil apagat al almenys unes quantes hores eh? I dius, no, tot el dia, bueno, ja sé que és difícil i que ens, el mòbil ens l'enduem a tot arreu i forma part de nosaltres però intentar-lo tenir al màxim d'hores apagat llavors un altre, seria l'ús de les xarxes socials eh? normalment molts de nosaltres utilitzem les xarxes socials per feina, i oci, les dues coses, jo el que recomanaria és que la xarxa social, mentre estem de vacances, l'utilitzem purament per oci. Si, si em ve de gust escriure als meus amics al Facebook o fer un tuit o penjar l'Instagram, que siguin coses que em venen de gust i que no tenen res a veure amb la meva feina. I el sisè i últim consell que, que diem és eh, viatjar. Aquest és, és, és molt important i molt interessant perquè quan viatges a un lloc desconegut, sobretot viatjar a un lloc desconegut, eh, t'aporta coses noves i t'obliga a, a centrar-te en allò, a planificar-te, a, a utilitzar doncs, bueno, tota la, tota la, tots els sentits eh, per habituar-te al lloc, mmm, estàs amb un constant descobriment de coses i no hi ha millor fórmula de totes aquestes que he dit si ens haguéssim de quedar amb una jo quasi bé que escolliria aquesta, perquè realment les persones que ens escolten segur que, que, que ho veuran així. Eh? Quan marxes de vacances de cop i et poses en un lloc que no coneixes, eh, automàticament, bueno, em sembla que no, portes dos dies i ja has buidat eh, molta, molta de la càrrega d'estrès que portes i, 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 bueno, i, i ajuda a carregar, a carregar bateries. Una mica serien aquests... Els, sis. els sintetitzem? Uh... sí. Uh, deixar-ho tot tancat, eh? assegurar-nos que, que la feina està en un estat correcte i, per tant, no, no, no dependrà res de nosaltres i ens en podem anar tranquils, planificar-ho planificar tot amb el nostre equip, practicar esport, eh? apagar el mòbil, hem dit, fer un ús lúdic de les xarxes socials i viatjar a un lloc desconegut, si és possible. Doncs moltes gràcies, Josep. Espero que tu puguis viatjar i que tinguis les vacances ja a prop. Intentaré fer-ho fer, -ho, fer -ho tot i aplicar-me això perquè és molt, molt important. Bones vacances a tothom, també. Moltes gràcies.